generant parla fent servir models preentrenats. En aquest vídeo aprendreu a generar parla a partir de text mitjançant diferents models preentrenats. En aquest vídeo veurem com fer servir un text-to-speech, és a dir, un model que agafa text i converteix la frase que nosaltres li hem dit en parla. Farem servir dos models preentrenats, de tal forma que no caldrà que nosaltres els tornem a entrenar. Aquests són el model de Google, sí, GTTS, i després uns altres models d'NVIDIA. Llavors l'instal·laríem i importaríem i podríem avaluar els idiomes que hi ha disponibles, que veiem que hi ha bastants. Per exemple, català, que té l'acrònim CA, anglès, que té l'idioma EN, espanyol, que té l'idioma ES, etc. Llavors això és tots els idiomes que tenim disponibles per generar parla en aquestes llengües. Com hem vist, l'acrònim del català és CA, per tant el seleccionem com a l'idioma, ja que generarem frases en català. Si volem generar en altres llengües, només caldrà que canviem i posem l'acrònim de la llengua que volem fer servir. I ara que ja tenim l'idioma seleccionat, ja podríem fer servir el model. Llavors aquí ens definim la nostra frase, la frase que volem que es generi, i la passem per GTTS. Passem el text, passem l'idioma, i aquest paràmetre de slow o false serveix per si volem que el sintetitzador digui la frase de forma més lenta o més ràpida. També podem guardar-nos aquest output en un fitxer MP3 per si després el volguéssim fer servir per a alguna cosa. Llavors veiem que el resultat és algo així. Aquesta és una frase d'exemple. Si poséssim que slow fos true, veiem que ara dura 2 segons, doncs ha passat a valer 3, I si reproduïm... Aquesta és una frase d'exemple. Va més lent, però tampoc molt més lent. A més de canviar l'idioma, també podríem canviar l'accent. Hi ha uns quants accents disponibles. Per exemple, si fem servir un text en anglès, aquest d'aquí, May I have a glass of water, please, ho podem generar en accent... Això seria accent britànic, accent americà o accent australià. Això fixem-nos que els accents coincideixen amb quan nosaltres poséssim, per exemple, google.es, que és el Google d'Espanya, doncs seria espanyol d'Espanya. Doncs si fiquem google.co.uk és el Google britànic, Si fem 3 àudios, un amb cada un d'aquests idiomes, slow ho hem posat a false, és idioma anglès, però amb aquests 3 accents. Llavors és aquest argument d'aquí que és TLD. Si hem cridat a la funció generar frase, que generar frase ja crida GTTS, és exactament igual que abans, però li hem posat TLD, que és l'accent. Veiem que els resultats són significativament diferents, Per l'anglès britànic seria així. May I have a glass of water, please? Mentre que per l'anglès americà és bastant diferent. May I have a glass of water, please? I també tenim australià. May I have a glass of water, please? I d'igual manera també ho podem provar amb accents en espanyol o castellà. Espanyol. Per exemple, hem fet servir aquesta frase d'aquí, la conquista pròpia és la més gran de les victòries, i ho podem fer en accent mexicà o en espanyol d'Espanya. La conquista propia es la más grande de las victorias. Aquest era el mexicà i l'espanyol segurament la veu ens sonarà de Google Maps. La conquista propia es la más grande de las victorias. Llavors podríem generar nosaltres les aplicacions que necessitem en parla, en l'idioma que necessitéssim depenent de l'aplicació. L'altre model que veurem és el model d'NVIDIA, que en aquesta ocasió no fem servir només un model, sinó que en fem servir 2. Fem servir un model que el que fa és converteix espectrogrames a partir de representacions textuals, i nosaltres tenim la frase, i genera un espectrograma. I aquest espectrograma serà l'input d'un segon model, que és Waveflow, que aquest sí que agafa un espectrograma i ja ens generaria la parla. Llavors els importarem i en aquest cas
traurem els models del hub de datasets, de models de Torch. Ens baixem Waveflow, el fiquem en mode avaluació perquè no tenim intenció de reentrenar-lo, ja el fem servir tal i qual bé. I ara importem també Tacotron 2. Llavors definim el text que volem generar en Parla. En aquest cas hem posat una frase que és complicada, no? Es veu que hi ha moltes SHs. A veure com ho genera. I és important que el text, abans d'entrar-lo en el model de Tacotron 2, primer s'ha de processar i s'ha de convertir a seqüències i com unes longituds. Que això ja ens donen des d'NVIDIA una funció que ens fa aquesta preparació del text. Llavors, són aquestes seqüències i els length que nosaltres convertim a espectrogrames, amb la funció d'inferència del model de Tacotron 2. Per exemple, de la frase que hem entrat nosaltres, l'espectrograma que ens ha generat és algo així. No veiem que aquí hi ha l'activitat vocal. I ja si agafem aquest espectrograma, el podem passar pel model Waveflow i generar l'àudio. Llavors, per reproduir-lo, seria algo així i aquest és el resultat. She sells seashells by the seashore. Doncs així és com es genera l'àudio amb Waveflow. Llavors, en aquest vídeo hem pogut veure com fer servir dos models que ja han estat entrenats per entrenar Parla. El primer de Google, on hem pogut veure que genera Parla en diversos idiomes, i el segon d'NVIDIA. Moltes gràcies. Heu vist com generar Parla en diferents idiomes fent servir GTTS. Com modificar l'accent de la parla generada fent servir GTTS. Com generar espectrogrames a partir de text fent servir Tacotron 2. Com generar parla a partir d'espectrogrames fent servir Waveflow.